Sí, és que havia fet un buidat En una entrevista a la del xarxa de mes. comunicació Ah, local, Joan ara Josep sí. Isern ha avançat que si no hi ha cap contratemps d'última hora, aprofitaran el mes d'agost per fer les obres necessàries per poder posar en marxa les novetats anunciades al carril Busbau després de l'estiu, amb un petit retard, això sí, sobre la data prevista inicialment. El carril funcionarà tot el dia i en els dos sentits, però com fins ara, només el podran seguir utilitzant els vehicles amb dos o més ocupants, el transport públic, les motocicletes i els cotxes ecològics. Ho estem treballant amb Territori i Sostenibilitat, concretament amb la Direcció General de Carreteres, han de fer aquestes petites modificacions que les valorem d'un cost molt baix, però en canvi d'una gran utilitat pel que respecta a la seva utilitat, i creiem que durant el mes d'agost, que és una època de l'any que realment té menys intensitat l'utilització d'aquesta via, es podrien fer aquestes modificacions i posar-la en funcionament durant el mes de setembre. Isern, que ha celebrat que en el que portem d'any el nombre de morts a les carreteres catalanes s'hagi tornat a reduir i que el descens des del 2012 sigui ja del 60%, no ha volgut concretar ni quan ni a quins trams permetran conduir a 130 km per hora a les autopistes. Per últim, ha tornat a alertar la població de l'alarmant increment de morts per culpa del consum de fàrmacs i de l'ús de dispositius electrònics. L'assassinat aquest dilluns de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco, ha provocat el rebuig unànime de la societat civil. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest dimarts al migdia, en el qual hi han participat tots els grups amb representació municipal per condemnar la violència i en record de la política morta a trets. La violència no porta enlloc, no, la violència no aconsegueix res, no aconsegueix altra cosa que repulsa, no, en el sentit aquest. I malauradament, doncs, en campanya, doncs, la desaparició d'una persona, doncs, dedicada a la política, sigui del partit que sigui, també, doncs, té com un doble colpiment. Qualsevol manifestació que hàgim de fer en contra de la violència amb el sentit de rebuig, nosaltres hi som, ho condemnem. En aquests moments, doncs, estem al costat dels companys del Partit Popular a l'Ajuntament de Terrassa, estem al costat de la família i del que és la institució de la Diputació, doncs, de Castella, de l'any de Lleó, i bueno, rebutjar una vegada més la violència, que no és mai explicable. Les paraules han de ser de condol per la família i amistats, per tots els companys del Partit Popular i a noves generacions del Partit Popular de Lleó, i en segon lloc condemnar amb fermesa aquest brutal assassinat de la nostra companya. Són uns fets terribles, estic consternat, no inexplicables, i que el que sí que és important, doncs, és la reacció, no, tant dels partits polítics. He expressat la nostra repulsa a qualsevol acte de violència, i els temes no es solucionen des de la perspectiva política ni des de la perspectiva més laboral o personal, com sembla, doncs, que podria anar a aquest cas, amb actituds, doncs, de violència, i més amb una actitud extrema de violència, com pot ser aquest cas amb la mort d'aquesta persona. Per tant, reiterar el condol, reiterar la condemna i la nostra solidaritat amb la família, i en aquest cas concret, doncs, amb la formació política que representava. La Policia Nacional ha detingut una mare i una filla com a sospitoses de l'assassinat de Carrasco. Fonts policials apunten que hauria estat la mare l'autora dels trets. La filla havia estat acomiadada de la Diputació de Lleó recentment. Europa a vegades està massa lluny de la gent. Amb aquesta claredat s'ha expressat Toni Barberà, candidat número 7 d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa al Parlament Europeu, en la taula rodona celebrada dilluns al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany, a la Maurina. Sota el títol Parlem d'Europa, i emmarcat en la campanya per a les eleccions europees, el debat ha girat entorn a la necessitat urgent de canviar el model europeu. Barberà, crític amb que tot se centri en les polítiques de dos grans partits, crida a la rebel·lió i a la insurgència per capgirar completament l'Europa actual. Aquesta Europa és una Europa insuportable, ni un minut més. Aquesta Unió Europea ens tonyina, ens maltracta, ens austeritza i acabarà amb nosaltres si no acabem nosaltres amb ella. En la mateixa taula, la responsable de Política Internacional d'Esquerra Unida i Alternativa, Mireia Rovira, ha recordat que cal ser conscients que les grans decisions es prenen a Brussel·les
i que la seva execució és precisament la responsable de la crisi que paga avui la ciutadania. Nosaltres el que proposem és una nova Unió Europea, una Unió Europea pensada per les persones i feta per les persones, pels interessos de la ciutadania, de la majoria social i de la classe treballadora, que som els que avui en dia estem patint aquesta crisi que no hem provocat nosaltres. Resistir l'austeritat, no pagar un deute que creuen il·legítim, recuperar una democràcia en què sigui el poble qui mani i lluitar per una Europa social amb serveis públics com sanitat i educació són altres polítiques defensades per Iniciativa per Catalunya Verds i tractades al debat. La Fira Modernista desperta l'interès de desenes de milers de persones i cada vegada més atreu visitants de fora de la ciutat. Els sensors de moviment ubicats a 5 punts han registrat automàticament el pas de persones en franges d'una hora. Les màximes concentracions es van donar dissabte a la tarda. Pel Raval, de 5 a 6 de la tarda van passar gairebé 3.300 i en total el marcador indica entre els dos dies més de 32.200 persones. A la Font Vella, en el mateix paràmetre de temps, més de 26.800 i a la resta de sensors entre 16.000 i 19.000 persones aproximadament. Les visites al patrimoni industrial i modernista també han atret milers de persones. A més, un sondeig fet per l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa, amb prop de 800 qüestionaris omplerts, indica que el 25% venia de fora de Terrassa. L'any passat el percentatge era del 23,6%. La majoria provenia de la resta del Vallès Occidental, del Barcelonès o eren estrangers. La valoració de la fira també ha millorat un 8,22 sobre 10 davant del 8,1 al 2013. Més d'un 82% havien vingut en edicions anteriors. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha fet una valoració molt positiva d'aquestes dades i creu que es confirma que és una bona eina de dinamització econòmica i de divulgació cultural i històrica i també fa una important funció de promoció exterior de la ciutat. Ballart afirma que el secret de l'èxit és la implicació, l'esforç i la il·lusió que tantes persones, entitats i empreses de la ciutat posen en aquest certamen. Alumnes de formació professional de l'Escola Salesians tindran el curs que ve l'oportunitat de combinar la formació a l'escola i el treball en una empresa i amb contracte. És el que s'anomena formació dual. De moment, la formació dual als Salesians començarà el curs 2014-2015 pels cicles formatius de mecanització i d'equips i instal·lacions elèctriques i automàtiques. Més endavant, es pot estendre a altres cicles. La patronal SECOT ha organitzat una sessió perquè empreses dels dos sectors coneguin aquesta possibilitat de pràctiques que els facilita l'elecció de persones a qui ja coneixen treballant. La gran novetat d'ara és que a través d'un contracte o d'una beca salari, que això també es feia en alternança, l'alumne farà un conjunt d'hores, que ja veureu que parlem d'unes 1.000 hores, i dintre d'aquestes hores algunes d'elles estaran reconegudes acadèmicament. I per tant, entenem que allò que estan aprenent en el treball real de l'empresa doncs, té un reconeixement i per tant alliberarà càrrega lectiva a l'escola. La força de una tradició manufacturera, més un entorn universitari, més un entorn de transferència de tecnologia a centres tecnològics, més un entorn d'oficis i de formació professional, això sí que són fortaleses. En acabar el primer curs, els alumnes faran fins a 100 hores de pràctiques en una empresa amb cost zero per l'empresari. Però serà el segon curs quan la formació dual agafa un caràcter més pràctic. Per mitjà d'un contracte, els alumnes treballaran 24 hores a la setmana a l'empresa, els dimarts, dimecres i dijous, a raó de 8 hores cada dia. En total, 1.000 hores per contracte. Els dilluns i els divendres rebran la formació acadèmica els salesians. El nombre d'alumnes que rebran la formació dual dependrà de les empreses que hi participin i del rendiment acadèmic. Acabats els dos anys, l'alumne haurà rebut un 45% de la formació a l'empresa. Els no escollits faran tot el cicle a l'escola.
Des de fa uns mesos ha obert una nova botiga de roba de segona mà a Terrassa. Està situada al carrer Pau Marçal, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Aquest establiment té, a més, finalitats solidàries perquè el seu objectiu és crear llocs de treball per a persones que es troben en dificultats i vendre roba a preus econòmics. Estil solidari l'ha impulsat la Lluïsa Carreño, una barcelonina establerta a Terrassa, que a través de la ONG Centre Sant Martí i altres col·laboracions desinteressades ha recollit roba usada per la seva botiga. De moment té contractades dues persones en règim de voluntariat, però la intenció es poder oferir feina a més gent. De momento, esta botiga, o sea, lo que hacemos es seleccionar la ropa, lavarla y plancharla, ¿no? Para este trabajo se tienen dos personas por la mañana que están con contrato de un voluntariado, porque es lo que marca la ley, por si pasa alguna cosa, que tengan este contrato, se le da una pequeña ayuda y hasta ver si funciona y se le puede hacer un contrato de trabajo. Estil Solidari ofereix tot tipus de roba per a totes les edats. L'arrencada de la botiga és complicada perquè aquí encara costa comprar roba de segona mà. Le cuesta sobre todo a la gente de aquí, le cuesta más comprar ropa usada porque no están acostumbrados, cuando en toda Europa se hace, en Inglaterra, en todos los sitios hay grandes tiendas de ropa usada. Aquí cuesta más, lo que pasa es que ahora con la crisis parece que se vayan acostumbrando, pero lo que viene mucho también es gente de fuera. Las situaciones que tienen económicas son precarias y ven la ropa que está muy bien, porque sobre todo ya lo ves que está muy bien, planchada, limpia y todo, y los precios y la facilidad que la pueden apartar. El proper objectiu d'aquesta nova botiga és obrir un taller a la rebotiga per crear més llocs de treball. Ser el més competitiu possible. Amb aquesta actitud afronta l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa el primer partit de la final del play-off contra l'Atlètic Barceloneta, aquest dimecres a la piscina de Sant Sebastià, a partir de 8:15 de la tarda. El conjunt mariner és el clar favorit de l'eliminatòria. Ha guanyat els 22 partits de la Lliga regular i, concretament, el Natació l'ha superat per idèntic marcador, 12-6, en els dos partits. Per si no fos contundent aquesta dada, els barcelonins són els autèntics dominadors d'aquesta competició. S'han fet amb el títol les 8 últimes edicions i volen sumar el seu 14è campionat per demostrar què poden fer en la fase final de l'Eurolliga que organitzen a Barcelona a finals de maig. Tot i això, els agarencs volen complicar-los l'eliminatòria després d'una dura semifinal contra el Mataró. Favorits són ells i està clar, estan lluitant per la Final Six, tenen possibilitats de fer-ho bé en aquesta competició ells, però bueno, nosaltres el que diem, el treball que fem aquí a la casa és molt important, l'equip està molt concentrat, sobretot amb molta il·lusió i amb moltes ganes d'afrontar aquesta final i nosaltres volem guanyar i encara que sigui, si no, guanyar algun partit del Barceloneta i no posar-li les coses gens fàcils. Ells tenen una gran amplitud de banqueta, poden mantenir un ritme elevadíssim durant tot el partit i no tenen aquesta consideració. La resta d'equips sí, hem d'aixecar una mica el peu, hem de valorar que el partit és molt llarg i el que ens interessa és nosaltres arribar amb opcions a l'última part. La nostra actitud és bona. Nosaltres venim d'haver superat una eliminatòria molt complicada, molt difícil contra el Mataró. El nostre estat anímic actual és bo per intentar sorprendre en aquest primer partit. El tècnic de natació, Dani Nart, podrà comptar amb tota la plantilla per aquest primer partit. El segon de la sèrie també serà a Barcelona, el dissabte a les 12 del migdia. El tercer ja serà a l'àrea olímpica, el dimecres 21, a 8:45 del vespre. Els terrassencs esperen, però, forçar un quart partit a casa. Per això demanen el suport de l'afició, tal i com va succeir en la semifinal davant del Mataró. El centre d'alt rendiment de Sant Cugat ha estat testimoni de la presentació de la selecció espanyola d'hoquei herba que disputarà el campionat mundial de l'AIA. A l'acte hi ha assistit els 23 jugadors, d'entre els quals el seleccionador, Salva Indurain, confeccionarà la plantilla definitiva que participarà a la cita mundialista. L'equip marxarà cap a Holanda il·lusionat, però conscient de les seves possibilitats. ¿Por qué no ser la sorpresa del torneo? Ahora mismo somos los décimos del mundo. Y dar la sorpresa para mí es llegar a semifinales, ¿no? Bueno, ¿por qué no? ¿No? Plantearnos con no el mirar atrás y compararnos con los grandes éxitos de Pekín y todo, sino mirar hacia adelante y sumar al noveno, al octavo, al séptimo. Yo pienso que este grupo tiene calidad. A l'esdeveniment també hi ha estat present el president de la Federació Espanyola d'Hockey, Santiago Deo, que ha anunciat un nou patrocinador per al combinat estatal. Tenemos la presentación de un nuevo sponsor, que es M-Line,
que, bueno, pues en estos tiempos difíciles, donde además nosotros lo hemos sufrido de una manera palpable y donde lo que teníamos lo hemos perdido por las situaciones que os comentaba hace un rato, generales del país, etcétera, etcétera, pues que alguien más haya conseguido apostar por nosotros, pues desde aquí, para aquí es para agradecerlo, ¿no? L'equip espanyol debutarà al Mundial dissabte 31 de maig contra Anglaterra a partir de 6:45 de la tarda.